Escolta, Rafel. Què vols, Jaume? No és que he vist que has posat la decoració nadalenca, però t'has descuidat de posar el tió. Jaume, sisplau, treu el tió de la meva vista ara mateix. Per? Què collons et passa amb el tió? Que em fa por, Jaume, el tió em fa por. Por? Què caratxos t'ha de fer por el tió? Per què et fa por? Doncs perquè sí, Jaume, perquè jo, de petitet, tenia pesadilles amb el tio, vale? Jo somiava que venia i em començava a pagar i em deia: què? T'agrada que et pegui? T'agrada? Ara caga tu regals. Menja't la pell de la mandarina, saps? O sigui, ai, per amor. Rafel, és un puto tronc amb la cara pintada. No, Jaume. És un tronc maleït. Mira-li la cara de venjança que té. Rafel, el tió és l'emblema del Nadal català. I si vols decorar la casa amb coses nadalenques, el tió ha de ser-hi. Perquè si no hi ha tió, no hi ha Nadal. No cal posar-lo, Jaume, perquè què fa el tio? Donar-nos regals, no? Doncs el substituïm per un Papa Noel que fa la mateixa funció i ja està. Què collons acabes de dir? Tampoc és tan greu, no? Que no és greu! Però que m'estàs comparant el tió, el tronc del Nadal, amb un puto invent americà de la Coca-Cola? Però on s'has vist, això, Rafel? On collons s'has vist? Què serà el següent? Celebrar el Halloween en comptes de la castellada? Anirem casa per casa dient truco trato, un cop de destral al cap us fotia tots, que em talleu de polleguera! Ai, Jaume, què et passa? Em fa mal el pit! Ui, però no et moris tu ara, Jaume, que és Nadal. Vaig a trucar una ambulància. Veig una llum, Rafel. Ai, doncs no hi vagis, Jaume, no hi vagis, que les pel·lis diuen que no, que malament. Veig una llum. Jaume? Jaume? Jaume, em sents? On sóc? A un hospital. Però què m'ha passat? És que la patata t'ha deixat de funcionar durant un momentet, però ja està tot solucionat. Però quin hospital és aquest? Sí, això sembla una habitació normal? Sí, clar, és el que tenen els hospitals privats. Hospital privat? Així és, Jaume. El capitalisme t'ha salvat la vida. Un altre cop. Merda. Fuck Pare Noel, aquí fem caga el tio. No mola per la xemeneia entre un senyor. Et caurà cop de bastó, si fots un peu a casa santa estàs mort. Dinarem de primer escudella i de segon tu a l'abraç del pis de baix tinc una granja. S'assembla al pessebre, les ovelles s'ho m'enganja de les terres de l'Ebre.